cumplieron las medidas de seguridad. Era importante, por lo menos para mantener esa flameta viva y esa ilusión y esa esperanza de festa, por lo menos algo, que se encama algo de festa, que yo creo que es lo importante, que necesita el pueblo un poco de ánimo. Bueno, la revista de Wally és una revista científica, com la paraula ho diu. És una revista més enfocada pel món universitari. Són articles científics, són articles d'investigació. Cada volta estem més contents d'ella perquè la veritat és que està tenint molta acceptació dins del món universitari i jo crec que la veritat és que inclús ja tenim participacions d'allà de l'estranger, en aquest cas un autor portuguès, que ha volgut participar en la nostra revista i jo crec que devem d'estar molt contents d'aquesta revista que hem tret al carrer. La situació conforme la tenim, ja ho ha dit, estem preparats per eixir en el moment, ens diuen adelante, eixirem, però avui per avui no sé com està, la situació està complicada i ja veurem. De moment en abril segur que no.